Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta jornada de commemoració del 50è aniversari de la mort de Rafael Patxot i Jubert, que s'escau enguany. Estem molt contents de poder celebrar aquesta jornada, que a més ve acompanyada de la publicació que vostès hauran vist, perquè Rafael Patxot i Jubert va ser un mecenes d'aquesta casa en moments molt dolents, dels que l'Institut n'ha hagut de patir, com vostès saben, més d'un cop, però també va ser un estudiós. Segurament, si no s'hagués fet càrrec del negoci familiar, hagués seguit una carrera científica, potser artística. En tot cas, jo crec que és un bon exemple d'un personatge que en moments diferents va treballar a l'Institut i fora de l'Institut per la ciència, i després va treballar per aconseguir diners per promoure activitats que o bé ell les generava i les dissenyava fins al darrer detall, o bé algú altre que li anava a demanar els diners les havia pensat i ell les feia possibles. Per molts aspectes, jo crec que Rafael Patxot és un d'aquests prohoms que val la pena recordar en una publicació com la que hem fet i en una sessió com la d'avui. M'acompanya a la taula el senyor Manuel Castellet, expresident de l'Institut, el pare Josep Massot, amb dos membres de l'Institut també, el senyor Josep Batlló, que és professor de la Universitat de Lisboa, que és meteoròleg, que ens parlarà en el seu moment del Patxot meteoròleg, i el senyor Josep Enric Llebot, que és secretari de Medi Ambient i Sostenibilitat i que doncs, representa el govern de la Generalitat en aquest acte, que també és membre de l'Institut. Ells, cadascú el seu sector, ens explicaran aquesta, resumidament, aquesta imatge d'aquest prohom de l'Institut, que no va ser mai membre de l'Institut, però que doncs, hi va treballar a dins i a fora, i jo diria que en molts aspectes va fer possible que avui siguem tots aquí i puguem fer altres coses, algunes de les quals encara segueixen la línia que ell va iniciar. Donaré la paraula en primer lloc al senyor Manuel Castellet, que ens parlarà de Rafael Patxot amb els aspectes que tu vulguis esmentar. Endavant. Moltes gràcies. Fa poc més de 50 anys, en un article a Serra d'Or, Josep Iglesias deia, referint-se a Rafael Patxot, cito d'ell, no n'hi ha hagut cap de mecenatge tan vast, tan profund, tan intencionat i tan intel·ligent com el que va oferir a la cultura catalana Rafael Patxot i Jubert. I la part conscient de Catalunya videu encara l'expressió de reconeixença pels seus alts mecenatges. Nat a Sant Feliu de Guíxols, el 8 de maig del 1872, en el si d'una família d'industrials surers, Rafael Patxot estudià l'any 1886 a París i, posteriorment, a Londres i a Cambridge. I aquesta darrera estada el configura intel·lectualment, ja que, com ell mateix va escriure, s'enduia, torno a citar, les idees d'aquell país que lliguen tan bé amb el nostre temperament català. La mort prematura de la seva mare, quan ell tenia 17 anys, i la del pare 3 anys més tard, van canviar el rumb d'una possible brillant carrera científica. Amb 21 anys acabats de fer, es va haver de responsabilitzar d'una important fàbrica de taps de suro que exportava gairebé tota la seva producció i al mateix temps de la cura dels seus 5 germans. Pocs anys després va iniciar la restauració de la casa Pairal, situada al Passeig del Mar de Sant Feliu, en la qual vestia un observatori astronòmic de primer nivell, que per ell fou l'instrument necessari per a l'estudi del cel, tant des del punt de vista dels astres com dels núvols i la meteorologia. Casat amb Lluïsa Rebell i Civils, l'any 1894, o sigui, joves, amb la qual va tenir tres filles, la situació de conflictivitat social i laboral que visqué Sant Feliu el feren decidir a traslladar-se a Barcelona, on acabà fent-se càrrec dels negocis del seu sogre, tot i que mantengué sempre una estreta vinculació amb la ciutat natal. Bé, altres aspectes de la vida de Patxot ja es aniran desgranant al llarg d'avui, però vull llegir allò que d'ell en diu Joaquim Maluquer, que fou becari de Patxot a Ginebra, que el visitava amb freqüència,
amb la biografia que va escriure en Joaquim Albuquerque. El caracteritza per la independència de criteri i d'actuacions, guiada i temperada per un insubornable sentiment del deure, de la justícia i d'amor a Catalunya, una radical intransigència amb la falsedat, el deshonor i la mentida, una concepció de la riquesa altament responsable que va reduir a un mitjà per a dur a terme una obra social i cultural, i relacionat amb l'anterior, un estil de vida personal i familiar d'una total sobrietat que en certa mesura era la contrafigura dels seus mecenatges. Fins aquí la cita. A Sant Feliu de Guíxols, Patxot començà un registre en el qual anotava dos cops cada dia les diverses característiques dels núvols de la regió, una tasca exhaustiva que duia a terme durant anys i que donà lloc a dues publicacions, Meteorologia Catalana, l'any 8, i la Pluviometria Catalana, l'any 1912. Però això fou només l'inici. Traslladat ja a Barcelona, una forta amistat i una gran compenetració s'establia entre Patxot i el professor Eduard Fontserè, el qual, arran de la reunió de directors de l'Organització Meteorològica Internacional de l'any 1919 a París, a la qual Fontserè assistí com a representant d'Espanya, fundà i institucionalitzà el Servei Meteorològic de Catalunya, dependent científicament de l'Institut d'Estudis Catalans. No m'estenc en aquest aspecte del Patxot meteoròleg, perquè que fou la seva gran passió científica, perquè en parlarà bastament avui mateix el senyor Josep Batlló. Parlem una mica del mecenes. Podríem agrupar les seves accions de mecenatge en tres grans grups de tipologia diferent i que corresponen també a voluntats diferents. El mecenatge en record de la seva família, la Fundació Concepció Rebell i Civils Vídua Romaguera i la Institució Patxot, a més d'altres accions esparses. En record dels difunts de la família, creà tres fundacions i establí dos concursos. La Fundació Montserrat Patxot i Rebell, en record de la filla gran, morta jove l'any 1919 de grip espanyola, a través de la qual dotava anualment una noia guixolenca amb una llibreta d'estalvis amb la modalitat de capital reservat. Una acció que cal entendre-la com d'alliberament de la dona, atès que el dia de demà li permetia un alt nivell d'independència. La Fundació Clara Jobert de Patxot, creada un any més tard, en record de la seva mare, que atorgava anualment una ajuda econòmica a una guixolenca que consistia en una assegurança maternal o una pensió de vellesa. La Fundació Maria Patxot i Rebell, en record de la segona filla, morta també jove, de miocarditis, que a través de l'Institut de Cultura de la Dona oferia beques per a facilitar els estudis a noies catalanes que, tot i posseir una capacitat intel·lectual, estiguessin mancades de mitjans materials per a conrear-los. Beques insòlites en aquella època, com per ampliar estudis de filosofia a Friburg, al Friburg d'Alemanya, o de psicologia experimental a Berlín, o de farmacologia a Baltimore, als Estats Units. Abans de proseguir, vull fer un incís per remarcar aquest interès de Patxot en la promoció de la dona. Això passava als anys 20 i 30 del segle passat, quelcom realment avançat en el temps. Aquestes tres fundacions cal afegir-hi els concursos. Concurs musical Eusebi Patxot i Llagostera, encomanats a l'Orfeó Català, en record del seu pare, i el concurs Rafael Patxot i Ferrer, encomanats a la Reial Acadèmia de Bones Lletres, sobre temes principalment d'història o relacionats, per honorar l'avi que havia estat alcalde vitalici o l'alcalde de Sant Feliu, potser en dirà gairebé vitalici, oi? De Sant Feliu de Guíxols. Però això només fou el començament del mecenatge, és a dir, en podríem dir l'aprenentatge. La seva cunyada, Concepció Rebell, s'havia casat amb un acabalat argentí, Eduardo Romaguera, que tenia propietats per tota l'Amèrica Llatina, Filipines i diverses ciutats europees. Amb dos es moriren, el marit i la muller, amb pocs temps de diferència, i en el seu testament, Concepció deixà Rafael Patxot marmessó d'una part molt important de la seva fortuna. Fou llavors quan Patxot creà la Fundació Concepció Rebell i Civils Vídua Romaguera, mitjançant la qual dugué a terme les seves més grans accions de mecenatge. En citaré només algunes, perquè, si no, aquest acte d'avui s'allargaria així en el temps, en el temps no d'avui, sinó de dies, vaja. L'estudi de la masia catalana,
amb el Centre Excursionista de Catalunya, amb l'objectiu de disposar de tanta documentació en textos i en imatges com fos possible perquè els catalans de demà sabessin d'on procedien. D'aquesta cerca, que durà des de l'any 1923 fins al 36, ja veureu que moltes coses s'acaben al 36, oi? Només en diré que actualment hi ha, a part de molta documentació, 7.705 fotografies catalogades i digitalitzades que es poden consultar a la xarxa. L'obra del cançoner popular de Catalunya, Cafè amb l'Orfeó Català, amb un objectiu semblant pel que fa a cançons populars, lletra i música, i molta documentació complementària. Dels primers volums publicats l'any 26, 1926, darrerament s'ha complert la voluntat de Patxot i l'Abadia Montserrat ha anat completant l'obra fins a arribar als 21 volums, són 21, sí, no? 21 volums que acullen bona part dels 180.000 documents aplegats. També es va, ell, la part d'ell, va acabar també l'any 36, esclar. Tot i que després va seguir col·laborant. Les actuacions en el camp de la meteorologia i la nefrologia, l'estudi dels núvols, que deixo per en Josep Batlló. El projecte d'edició crítica de les cròniques catalanes a l'Institut d'Estudis Catalans, impulsades per Jaume Massó i Torrents, que segurament també en parlarà en Josep Massot. Bé, l'edició dels llibres, molt important, lectures d'infants, d'acord amb l'Associació Protectora d'Ensenyança Catalana, amb il·lustracions de l'Anglada, i un llarg etcètera, la Fundació Concepció Rebell. No sé si han observat que totes aquestes actuacions les feia sempre col·laborant amb les institucions no polítiques del país. El Centre Excursionista de Catalunya, l'Orfeó Català, la Reial Acadèmia de Bones Lletres, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Associació Protectora d'Ensenyança Catalana. Ell ho va deixar escrit així. Cito, amb la meva actuació jo m'havia acollit a les nostres corporacions populars i això no solament per acatament a la tradició que elles representaven, sinó també perquè volia deslliurar-me del defecte corrent a casa nostra d'individualitzar massa les tasques, les quals, no coordinant-se escaientment, acaben per malmetre part de l'esforç esmerçat. Però, en proclamar-se la dictadura de Primo de Rivera a Espanya, hi afegeix, vaig obrar així mentre Catalunya tenia cura legalment de la seva personalitat i la refermava dins del dret constituït. Més d'ençà de la dictadura militar d'Espanya, aquelles corporacions han estat apassionadament intervingudes per damunt de la llei i la noció de govern devenint encegada funció de domini, l'experiència ens acaba de mostrar el perill de mantenir una iniciativa, etcètera, etcètera, i és llavors quan crea la institució Patxot. La institució Patxot, en certa manera, per salvaguardar una mica aquestes dificultats que d'això. La institució Patxot és la segona gran estructura de mecenatge, amb un consell inicial, el primer consell, format per l'Eduard Fontserè, director del Servei Meteorològic de Catalunya i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, per en Jordi Rubió, director de la Biblioteca de Catalunya i que després també seria membre de l'Institut d'Estudis Catalans, el mestre Francesc Pujol, de l'Orfeó Català, i Josep Maria Batista i Roca, que aleshores era president de la secció de folklore del Centre Excursionista de Catalunya. Com que el pare Josep Massot ja parlarà de les relacions amb l'Institut i aquí hi ha una part de molta intersecció, simplement esmentaré tres o quatre projectes als quals va participar amb l'institució Patxot, com per exemple la Bibliografia General Catalana que dirigia Jordi Rubió, el Repertori de Manuscrits Catalans que dirigia Pere Boigues, la Bibliografia Històrica de Catalunya amb Agustí Duran i Sant Pere, etcètera, etcètera, també seria molt llarg. L'interès de Patxot perquè Catalunya tingués presència internacional, que va ser constant en la seva vida, es va materialitzar amb la convocatòria dels concursos de l'AIA, celebrats sota els auspicis del Tribunal Permanent de Justícia Internacional, que es convocaren per primer cop el desembre de 1928 amb l'objecte de premiar, cito, un tractat que estudia la influència del dret internacional i les institucions internacionals contemporànies sobre el dret públic intern. Al final del mes de juliol de 1936, un grup d'incontrolats es desplaçaren a la Masia Mariona, que havia construït l'arquitecte olotí Josep Danés prop de Mosqueroles, al Montseny,
i en el matrimoni Patxot passava uns dies de descans. I que uns incontrolats s'hi desplaçaren per arrencar-los d'allà amb tiroteig, escorcoll. Sortosament, la intervenció posterior d'Eduard Fontserè i sobretot de Ventura Gassol, conseller de Cultura de la Generalitat, que simulava el dia 3 d'agost un arrest, permeté traslladar-los a Barcelona i l'endemà embarcar-los en un torpediner de l'armada francesa ancorat al port, que els desembarcà a Portvendres. A l'Alta Cerdanya, a Sallagosa, retrobaren la seva filla Concepció, l'única filla que restava viva, les altres havien mort de jovenetes, amb el seu marit i els tres fills, que hi passaven les vacances d'aquell fatídic estiu. L'exili havia començat, un exili del qual no retornaria mai, i moria a Ginebra el 8 de gener de 1964. L'exili el va portar de la Catalunya del Nord a Suïssa. Exiliat a Suïssa, Patxot hi visqué la seva catalanitat amb tanta intensitat com havia viscut a Catalunya, però de manera diferent. A Friburg establí una forta amistat amb el cardenal Francesc Vidal i Barraquer, que s'havia exiliat i s'havia negat a signar un document d'adhesió dels bisbes espanyols al general Franco. Allà tingué també l'ocasió de retornar a Ventura Gassol l'ajuda vital que aquest li havia ofert l'agost del 36. El govern espanyol havia sol·licitat a la França, ocupada pels nazis, l'extradició de Gassol, però amb la col·laboració de Patxot pogués ser traslladat a Suïssa, on visqué la resta de la seva vida Ventura Gassol. Gràcies a Patxot, nombrosos investigadors i investigadores catalans, joves, pogueren ampliar estudis a Europa finançats per Patxot, i ell col·laborà amb catalans exiliats a l'Argentina, Mèxic, i finançar amb entusiasme els treballs de Joan Coromines de l'Onomàstica en Catalònia, quan Coromines estava professor a la Universitat de Chicago. La seva talla humana i la incondicional i abnegada dedicació a l'impuls científic, social i cultural de Catalunya el fan una figura extraordinària en la societat catalana del segle XX. Sense les seves actuacions de preservació del nostre patrimoni en tots els aspectes, Catalunya hauria resistit amb més dificultat l'embestida de la guerra i la subsegüent dictadura. Potser ningú defineix millor en quatre línies Patxot que la seva neta, Núria de Vetre, de Vetre és el nom, del marit, no? De Carreras Patxot, que marxà amb la família a l'exili a l'edat de 4 anys i no ha retornat, quan amb la biografia que ha escrit del seu avi en francès i diu referint-se a ell, cito, tot d'una peça, muntanya granítica, presenta dos vessants, el científic amb una precisió exigent i extrema i el romàntic, amb les seves intuïcions creadores i una sensibilitat lluminosa que sempre mostrava. Les seves accions porten la marca d'aquesta doble afiliació. L'Institut d'Estudis Catalans, en el marc dels actes d'aquest cinquantenari de la mort de Patxot, ha obert al seu web un espai Patxot que plega i anirà plegant tota aquella documentació de i sobre Rafael Patxot que disposem a l'arxiu de l'Institut. Si ho podem obrir. Us asseguro que ho hem estat provant diverses vegades i s'obria. Bueno, us hi volia mostrar una mica com funcionava. Ara, aquí, no. Fes un momentet. Ara s'obre alguna cosa, oi, aquí? Aquest és l'espai Patxot, eh? La frase, la temença de veritat fa el conreu de la mentida. Patxot, no? Aquí anem aplegant tot el que l'Institut té en el seu arxiu, diguem-ne, de Patxot o vinculat a Patxot o que parla de Patxot, com per exemple les publicacions pròpies de l'Institut que van estar finançades per la institució Patxot, per exemple aquí, si jo, però a Catalunya Corovins, això remet al catàleg, no?, de l'Institut, eh? O si mirem aquí fons documental, correspondència, doncs hi aplegarem les cartes, per exemple, de Pompeu Fabra,
Aquesta és una carta de l'any 1907 en què Pompeu Fabra li respon, me'n recordo, 46, 7 o 8 qüestions gramaticals i lingüístiques que havia plantejat Patxot, no? O doncs, diguem-ne, altres les imatges, doncs, algun material que disposem aquí a l'institut, un arxivador, o la taula d'escriptori de Patxot, altres coses. No? Amb aquest acte d'avui, aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, i amb aquest espai Patxot, diguem-ne, a la web, volem donar, ni que sigui parcialment, resposta a l'expressió de reconeixença que reclamava fa 50 anys Josep Iglesias. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula Josep Massot, que ens parlarà de Rafael Patxot, mecenes de l'Institut d'Estudis Catalans. Molt bé. Moltes gràcies, president. Rafael Patxot no és ni de bon tros un personatge desconegut. Ja al desembre de 1926, Rossend Serra i Pagès va redactar un extens discurs amb motiu del nomenament de soci honorari del Club Muntanyenc, en el qual donava una detallada notícia de les seves activitats i de la seva bibliografia, constituïda sobretot per traduccions i per articles de revista. El 1931, Francesc Maspons i Anglesell tingué cura d'una pulcra miscel·lània a Patxot que s'iniciava amb unes ratlles biogràfiques, breus però molt significatives, redactades, sens dubte, per Patxot mateix. Després de la guerra, Alexandre Galí li dedicà una atenció especial en la seva importantíssima història de les institucions i del moviment cultural a Catalunya, 1900 a 1936, apareguda pòstumament en múltiples volums, un dels quals tractava en bona part de Patxot i dels seus mecenatges, però a la majoria de volums hi surten al·lusions. I s'ocupava, poc o molt, sovint amb aportacions de primera mà, de la seva relació amb institucions com l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia de Bones Lletres, el Centre Excursionista de Catalunya, el Servei Meteorològic de Catalunya, l'Orfeó Català, l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, etc. El 1994, Joaquim Maluquer i Sostres va publicar una biografia resumida, però molt completa, de Rafael Patxot i Jubert, mecenes i científic, que feia servir molta documentació que li havia passat la família Patxot, i sobretot les impressionants memòries d'aquest, Adeu a Catalunya, Guaitant enrere, edició privada feta a Ginebra el 1952. Precisament la neta de Patxot, Núria de Letra Carreras Patxot, en va redactar al cap d'uns quants anys una altra biografia, complementària en molts aspectes. Rafael Patxot i Jubert, Une vie de tramontane, una vida de tramuntana, apareguda a Lausana el 2008. Ja des de molt abans, Josep Iglesias havia sintetitzat a Serra d'Or, encara en vida de Patxot, els seus mecenatges, i en treballs sobre Eduard Fontserè havia donat una informació pràcticament exhaustiva sobre la seva activitat com a meteoròleg i la seva aportació a l'estudi dels núvols i a l'edició d'importants atles en diverses llengües. Més endavant, el retorn dels materials del projecte de la Masia Catalana al Centre Excursionista de Catalunya va afavorir-ne l'estudi, que s'ha traduït en llibres, en articles i en la digitalització de les múltiples fotografies que hi foren recollides. I la donació de l'immens arxiu de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya a l'Abadia de Montserrat ha permès de dedicar milers de pàgines no solament a la continuació dels volums de materials de l'obra del Cançoner, sinó també a l'edició de textos aplegats per Marià Aguiló i pels missioners de l'obra, o redactats pels que hi treballaven, Joan Puntí i Cullell i Baltasar Samper, i a l'estudi d'aspectes concrets de la biografia de Patxot i de les empreses en què va intervenir. L'obra del Cançoner
i el seu complement, el Diccionari de la dansa, el refrenyer recollit per Maria Aguiló, al començament del qual Patxot mateix afegia algunes fitxes noves, els concursos del Llegendari Popular Català, iniciativa de Rossend Serra i Pagès, etc. D'altra banda, el coneixement del dietari de la institució Patxot, inèdit fins ara, i de notes personals de Patxot, ha permès d'aprofundir aspectes de la seva relació amb l'Institut d'Estudis Catalans i la Biblioteca de Catalunya, de l'ajuda que va aportar als estudis universitaris catalans i, més en general, de la seva extraordinària contribució a la vida cultural catalana del segle XX, complementada per una acció internacional rellevant. El 50è aniversari de la mort de l'il·lustre mecenes en la seva expatriació voluntària de Ginebra ens dona un bon motiu per recordar un cop més la intervenció decisiva que va tenir per la supervivència de les publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans en moments molt difícils i per retre-li un homenatge de gratitud que un conjunt de circumstàncies molt complexes no havia permès fins ara. Rafael Patxot, un home de negoci amb estudis de tipus científic a França i Anglaterra, va tenir sempre un gran interès per les lletres i per les humanitats en general. No podem oblidar que quan es va establir a Barcelona al començament del segle XX, va tenir una estreta relació amb el grup de l'Avenç, gràcies a la qual va esdevenir amic de Jaume Massó i Torrents i on probablement va conèixer també Pompeu Fabra, el qual ja molt aviat feia consultes gramaticals, aquesta carta que acabem de veure. I ell va conèixer igualment Eduard Fontseré, un científic que esdevindria cabdal en la seva vida. D'altra banda, va ser col·laborador de l'obra del Diccionari de mossèn Antoni Maria Alcover, amb el qual va mantenir un petit epistolari. Ens consta també que des de molt aviat, i gràcies a la tertúlia de la llibreria L'Avenç, tenia relació amb mossèn Frederic Clascà i amb altres intel·lectuals que, a la curta o a la llarga, formarien part de l'Institut d'Estudis Catalans, com ara Joan Maragall, Antoni Rubio i Lluc, Pere Coromines, a Lluís Faraudo de Saint-Germain. Tot i que mai no va voler militar en cap partit concret, Patxot era un catalanista de pedra picada i els seus escrits manifesta sempre que l'únic polític pel qual sentia admiració era Enric Prat de la Riba. I ell mateix explicà a Francesc Cambó en una entrevista que vam mantenir el juny de 1925 que, com tothom ignorava, l'Institut d'Estudis Catalans fou gestació d'unes converses amb el doctor Narcís Font i Seguer tingudes a casa meva, a casa Patxot, i que anaren prenent estat fins a arribar a en Prat de la Riba, que, erradament, les deixà faisonar en Eugeni d'Ors, i aquest cometé el mancament de desviar-ho de la pura concepció científica originària, per la qual raó jo m'era mantingut personalment allunyat de l'IEC, si bé fent-hi sempre moralment costat. Així doncs, malgrat les reticències que tenia envers la dependència directa de l'Institut d'Estudis Catalans d'un organisme de tipus polític, Patxot fou sempre una persona addicta a la corporació i l'ajudà tant com pugui. El seu llibre, Guaitant enrere, recordava que Prat de la Riba, aprofitant hàbilment l'ambigüitat de la Mancomunitat, s'afanyà a fundar l'Institut d'Estudis Catalans, setial bàsic i transcendent per a la nostra purificació i fortitud espirituals. La Biblioteca de Catalunya era el complement de l'Institut i jo vaig trobar-me nomenat membre del seu patronat. Ja el 1920, en instituir la Fundació Concepció Rebell i Civils, inici dels seus mecenatges més importants, Patxot pensà de seguida en l'Institut d'Estudis Catalans. En efecte, el 30 de juny d'aquell any, Rafael Patxot i Jubert i Ferran Vilallonga i Balam, administrador de la difunta Concepció Rebell i Civils,
signaren, juntament amb Josep Puig i Cadafalch, president de la Mancomunitat i de l'Institut d'Estudis Catalans, i alhora de la seva secció històrico-arqueològica, i els membres d'aquesta, senyors Massó i Torrents, Rubió i Lluc, Ferran de Sagarra, Francesc Martorell, Ferran Valls i Taverner i Ramon d'Alòs, un acte segons el qual la Fundació es feia càrrec de la publicació de les cròniques catalanes, a la qual l'Institut aportaria, amb la seva autoritat, l'element científic per la preparació d'una edició crítica de les cròniques, de les quals es feia una relació cronològica, des del Chronicon Revipublense fins a la Flos Mundi i Crònica Catalana Universal, passant per les Gesta Comitum Barquinonensium, les obres de Jaume I, d'Esclot, Montaner i Pere el Cerimoniós, la Crònica de Sant Joan de la Penya, les obres de Tomic, Torell i Carbonell, i fins i tot el dietari del capellà d'Alfons el Magnànim, el llibre atribuït aleshores a Bernat Boades, i, a més, s'establia amb un optimisme que les circumstàncies van demostrar que era totalment fora de lloc, que cada any n'apareixerien com a mínim 3 volums, a fi de que la col·lecció quedi enllestida dintre els 4 anys a comptar des del 1 de gener subsegüent a la firma d'aquesta acta. Aquest projecte, com és prou sabut, responia a una proposta de Jaume Massó i Torrents i esdevingué la nineta dels ulls de Patxot, que en una carta adreçada des de Friburg el 10 de maig de 1946 al seu amic Francesc Maspons i Anglesell es queixava de la mala sort que havia tingut la seva beneficència intel·lectual. Malgrat aquestes experiències poc gratificants, en el sentit que de les cròniques projectades només en va sortir un volum, i malgrat la poca simpatia que Patxot tenia a Josep Puig i Cadafalch, poc diplomàtic i cantallut com Patxot mateix, no dubtà a acudir a socórrer la corporació en uns moments especialment difícils, durant la dictadura de Primo de Rivera, iniciada el 1923, i que de bon començament exercí una persecució progressiva de la cultura catalana i de les seves diverses manifestacions. Escoltem-ho en paraules de Patxot mateix. De primer, foren víctimes de la dictadura els catalans individualment. Seguiren les organitzacions polítiques no sotmeses a l'arbitrarietat imperant. Després vingueren les econòmiques i finalment les culturals. Entre aquestes darreres sobresortia, internacionalment reconeguda i respectada, l'Honorable Institut d'Estudis Catalans, un dels molts encerts, potser el més transcendent, de la Mancomunitat d'en Prat de la Riba, el polític vident i més efectiu de la nostra Renaixença. El dictador Galán no gosà suprimir d'un cop de ploma ni d'espasa l'Institut d'Estudis Catalans, sinó que decidí matar-lo d'inanició i anèmia, llevant-li tota mena de sosteniment. Com que aleshores jo me trobava en condicions de fer-ho, vaig proposar una avinença a l'Institut d'Estudis Catalans, en virtut de la qual la institució Patxot oferia continuar pel seu compte les publicacions de l'IEC, amb la condició que ens partiríem certes edicions, les quals durien en la portada el nom de l'IEC o de la institució Patxot, respectivament. Per altres publicacions, solament constaria en la portada que eren fetes a despesa de la institució Patxot. D'aquesta manera, l'IEC seguí donant fe de vida a casa nostra i de cara a l'estranger. Al cap d'uns mesos d'actuar l'avinença satisfactòriament i de sortir les publicacions convingudes, un dia se m'acostà un acadèmic català, em sembla que era Francesc Carreras Candi, president de l'Acadèmia de Bones Lletres, el qual, en tanta pobresa d'esperit com desconsiderar de bona fe, em digué: «Mireu, Patxot, pel bé que us vull, vinc a prevenir-vos que la dictadura no vol que l'IEC continuï i que, com vos sou qui el feu viure, tingueu en compte que us exposeu a ser perseguit, potser empresonat i tot, o exiliat, amb els vostres béns confiscats». «Molt bé, us agraeixo l'advertiment», li respongui, «i corresponent a la vostra bona voluntat, vull suggerir-vos una idea
per si pogués convenir els qui us envien. Digueu-los que abans de fer res, sembla que fora de veritable governant que rumiessin una mica si jo els faria més nosa empresonat o exiliat, que no pas deixant-me estar com fins ara, encara que això els contrariï. El meu argument devia semblar-los prou raonat per produir efecte, o bé la dictadura estava encaparrada en altres coses, però el fet és que aquell correu que ara ha girat no tingué cap conseqüència. Mesos enllà hi hagué una represa del tema, perquè se m'acostà un duplicat que ara ha girat, aquesta vegada a la faixanderia d'un conqueridor parvenu, el qual ja no em serví la inútil amenaça de presó i exili, sinó que em combinà autoritàriament. El govern no vol que l'IEC continuï i, per tant, per culpa de la vostra actitud, es decidirà a suprimir-lo. La inflor intimatòria amb què es presentava el meu interlocutor requeria una resposta en el mateix to, de manera que vaig redreçar-me resoludament dient-li: si ho fa, millor, perquè així tindrem dos IEC, car jo en faré una a Europa i una altra a Amèrica. Es veu que ben pensat s'estimarà més suportar-ne un dintre casa que dos lluny i fora de l'abast, perquè ningú no en parla més de l'afer i jo vaig continuar la nostra feina. La dictadura també seguia el seu camí fins a estimbar la monarquia que l'havia criada, sostinguda i compartida. En conseqüència, vingué la República amb la Generalitat, la qual de seguida es feu càrrec de l'IEC, i alliberant-me de la meva contribució voluntària, jo vaig tornar a recloure'm dintre del domini de la institució Patxot. Aquestes paraules abrandades demostren prou un interès extraordinari per la tasca que corresponia a l'Institut d'Estudis Catalans, dins una Catalunya que volia tenir un paper dins la cultura mundial, sense sucursalismes ni provincianismes. I la intervenció decisiva de la institució Patxot i del seu fundador per permetre la continuïtat de la corporació, malgrat les maltemsades de tota mena, i sobretot per assegurar que les seves publicacions no quedessin paralitzades. Pere Quer, en un llibre que ha publicat recentment sobre les publicacions de l'Institut, assenyala amb tota la raó del món que Patxot no es limitava a pagar les factures dels llibres i de les revistes de l'Institut, sinó que era un mecenes amb idees pròpies sobre quin paper havien de tenir les publicacions de l'IEC en el nou context hostil. N'és una bona prova l'evidència que signà el 22 de juliol de 1926 amb representants de cada una de les seccions de la corporació, publicada sencera, aguaitant enrere. Aquest ampli programa, que podeu llegir en el llibre i que podreu llegir publicat sencer, es van acomplint en bona mesura al llarg dels anys successius. Aguaitant enrere, Rafael Patxot va recapitular les publicacions que l'Institut d'Estudis Catalans havia fet a despesa de la institució Patxot. Malgrat els seus bons desigs, només pogué patrocinar un anuari de la secció històrico-arqueològica, el volum 7, corresponent als anys 1921-1926, que aparegué en data de 1931, limitat a les seccions de memòries i de crònica, com desitjava Patxot, però ell hauria volgut que sortís cada any. Com ho fou també el volum 8 de l'anuari, corresponent a 1927-31, i aparegut ja sense el patrocini de Patxot en data de 1936. En canvi, tingué més sort amb les memòries que havia proposat per a la publicació de monografies. N'aparegueren un volum de la secció filològica en tres fascicles, dos volums de la secció històrico-arqueològica, el primer en quatre fascicles, i el tercer amb un extens estudi de Josep Puig i Cadafalch sobre la geografia i els orígens del primer art romànic, i dos fascicles corresponents al primer volum de la secció de ciències. Pel que fa a la secció filològica, Patxot patrocinà els volums 6 i 7 del Diccionari Aguiló,
a cura de Pompeu Fabra i de Manuel de Montoliu, i va fer possible, encara que fos amb retard, l'aparició dels volums 13-18 del Butlletí de Dialectologia Catalana, mirant de posar vaselina entre mossèn Antoni Griera i els seus col·legues. A la secció de Ciències pogué enllestir el volum 4 de La flora de Catalunya de Joan Cadevall, el 1932. Hem d'esmentar encara l'ajuda de Patxot a Ferran de Sagarra, membre de l'Institut, amb la inclusió a les publicacions de la institució Patxot del tercer volum de la seva sigil·lografia catalana i, sobretot, el suport donat a Jordi Rubió i Balaguer per la continuació de la revista Estudis Universitaris Catalans entre el 1926 i el 32 i dels seus annexos, que van ser tres volums. En Dimitri Primo de Rivera, Patxot se sentia obligat a demanar als responsables de l'Institut d'Estudis Catalans que aprofitessin el canvi de conjuntura política per aconseguir una independència que impedís interferències i complicacions en el treball científic que li era propi. Ell mateix, en el seu dietari, explica la carta que va enviar i que es conserva a l'arxiu de l'Institut. El president de Torn, Josep Maria Bofill, va fer arribar a Patxot una amable resposta, signada el 31 de maig de 1930, en la qual li agraïa les seves gestes en pro de la cultura catalana que havien permès la supervivència de l'Institut en dies luctuosos i de ruïnes, i li prometia que faria el possible per seguir els seus bons consells, tot i que a l'hora de la veritat tot continua més o menys com sempre. La Guerra Civil i les seves conseqüències foren un trauma, tant per a Patxot com per a l'Institut d'Estudis Catalans. Patxot hagué de fugir a l'estranger, amb l'ajuda d'Eduard Fontserè i amb la protecció de la Generalitat. I en acabar la guerra, preferí continuar residint a Suïssa en una expatriació voluntària que no trencà mai. L'Institut feu-la viu-viu fins al 1939, i calgué pràcticament refundar-lo el 1942 en una situació de clandestinitat o semiclandestinitat pitjor encara que la de la dictadura de Primo de Rivera. De tota manera, Patxot no es desentengué de la protecció de la cultura catalana ni oblidà l'Institut d'Estudis Catalans i els seus homes. Juntament amb Francesc Cambó, va patrocinar la miscel·lània Fabra, que tirà endavant, després de moltes vicissituds, Joan Coromines el 1943 a Buenos Aires. I més endavant va ajudar Joan Coromines en les recerques per la preparació de l'Onomàstico en Catalunya i fins i tot es va comprometre a publicar l'obra, bé que el retard de Coromines en la redacció definitiva de l'Onomàstico i la mort de Patxot el 1964 frustraren aquesta iniciativa, tot i que la intervenció de Joaquim Maluquer i Sostres, antic becari de Patxot a Suïssa i futur biògraf seu, va aconseguir que Òmnium Cultural continués ajudant Coromines entre el 1970 i el 1995 per les tasques de redacció de l'Onomàsticon. Quan l'Institut d'Estudis Catalans va reprendre les seves activitats, Patxot mantingué els seus compromisos respecte a l'edició de les cròniques, que tornava a finançar a partir del curs 1945-46. Però la lentitud dels col·laboradors i les dificultats de la corporació durant aquella època n'impossibilitaren l'aparició de cap volum, encara que ja n'hi havia impresa o a punt d'anar a la impremta una part de les cròniques de Jaume I i la seva traducció llatina de Pere Marsili i de Desclot. Més afortunada va ser la seva col·laboració en el magne projecte de la Catalunya Carolíngia de Ramon d'Abadal, que després d'una pila de vicissituds s'inicià en la primera part del seu volum segon, Els diplomes carolingis a Catalunya, publicat a despeses de la institució Patxot, que duia la data 1926-1950, però el colofó de 1952. En honor del seu gran amic Eduard Fontserè, Patxot l'inclogué el 1950 entre les publicacions de la institució Patxot a l'exili, l'opuscle La tramuntana empordanesa i el mestral del golf de Sant Jordi,
que alhora era el volum 21 dels arxius de ciències de l'Institut. El Nadal de 1957, Patxot escrivia des de Ginebra una emocionada carta de felicitació a l'Institut d'Estudis Catalans amb motiu del 50è aniversari de la fundació de la Corporació per Prat de la Riba. Me n'ha arribat una còpia manuscrita per Patxot mateix, que reflecteix d'una manera esplèndida els seus lligams amb l'Institut i el seu desig que la corporació pogués tirar endavant malgrat les dificultats del moment. Després de la mort de Rafael Patxot, els seus hereus van cedir a l'Institut d'Estudis Catalans un bon nombre de llibres que s'havien anat acumulant a les cases que posseïen a Barcelona. D'aquesta manera, passaren al magatzem de l'Institut no solament les obres que havien estat publicades per la corporació amb la col·laboració de Patxot, sinó també moltes altres que no tenien res a veure amb l'Institut i que pertanyien en realitat a les edicions de la Fundació Concepció Rebell i Civils o la Institució Patxot. A més d'aquests llibres ja impresos, arribaren també a l'Institut els plecs tirats fins aleshores d'un premi Patxot i Ferrer que hauria hagut d'aparèixer a les memòries de l'Acadèmia de Bones Lletres, La Política Oriental d'Alphonse Nguyen d'Aragon de Constantin Marinescu, i que a l'hora de la veritat van constituir el volum 46 de les memòries de la secció històrica arqueològica de l'Institut, publicat el 1994, aprofitant els plecs ja tirats. Tot plegat fa que hàgim de concloure, com Josep Iglesias el 1963, que no constitueix cap menyspreu envers els mecenatges que actualment rep la cultura catalana, afirmar que no n'hi ha hagut cap de tan vast, tan profund, tan intencionat i tan intel·ligent com el que li oferí Rafael Patxot i Jubert en el període 1925-1936. Ni és cap novetat afirmar que l'Institut d'Estudis Catalans mantingué la seva dignitat acadèmica en un determinat període gràcies a la munificència de Rafael Patxot. És bo, doncs, que avui el recordem i que fem vots perquè la independència de criteri que va demostrar sempre i la catalanitat insubornable que va guiar tots els seus passos ens siguin un estímul per continuar la nostra tasca i per superar les dificultats que sovint l'entabuleixen. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula Josep Batlló per parlar de Rafael Patxot, meteoròleg. Endavant. Molt bé, moltíssimes gràcies, president. Bé, a mi en aquest acte, efectivament, em toca parlar de... d'aquest tema, Rafael Patxot, meteoròleg. Sempre s'ha dit que era, diguem, el seu interès científic principal, la meteorologia, és ben cert. No sabem, per una altra part, no sabem ben bé com va començar. Ell no ens en dona gaire informació, i això que Rafael Patxot era una persona que informava i a través de la seva correspondència, de les seves publicacions, sempre reflectia molt perquè feia les coses. Ell mateix diu que no ho té molt clar. És cert, quan estava el que s'hi diu, que ell es va aficionar a l'astronomia quan estava a Londres, l'any 1889 devia ser. Bé, que sempre estava esperant que arribés l'últim número de l'Astronomia, en aquella època es va fer soci de la Societat Astronòmica de França, de Flammarion, i aquí tenim un número justament de l'època i una imatge de Patxot molt divulgada en el seu telescopi a Sant Feliu. Bé, justament abans... el doctor Castellet ha parlat del llibre aquest de meteorologia catalana. Ell diu, en plena activitat de l'observatori, i parla de l'observatori astronòmic, me va deturar en sec una gran malaltia que per segona vegada amenaçava la vida i que m'allunyà llarg temps de la costa empordanesa. Sortosament, la meteorologia no exigia pas inevitablement, com l'astronomia, la meva acció personal. Segons que és de català de l'any 1908, he copiat tal com estava, no està normalitzat,
Bé, probablement quan, a veure, al tombant del segle XX, l'astronomia i la meteorologia estaven molt lligades. Els astrònoms sempre havien necessitat informació meteorològica. I les mateixes revistes com l'Astronomia hi havia molts articles de meteorologia. Llavors ell és cert que en devia estar perfectament informat. Quan va voler l'any 1896 Sant Feliu va decidir instal·lar un observatori, sembla que el seu interès principal era l'astronomia, però no va dubtar en posar-hi una estació meteorològica completa. Aquella època era l'estació millor que hi havia a Catalunya per la instrumentació. Per cert, abans de parlar d'aquesta estació, després, això no sabem ben bé com va començar, però que va tenir tant interès com per l'astronomia, és ben cert, la resta de la vida, sempre que va poder, i no va poder gaire, ja sabem, però s'hi va dedicar, i tenim comentaris molt bonics de com ell realment li interessava. Per exemple, aquesta és una carta de Patxot a Fontseré, escrita des de Sant Feliu, en una de les seves visites a Sant Feliu, i és molt bonica perquè diu he tingut la sort de, a veure, si em poso les ulleres, de tenir una tramuntanada en el temps que som, perquè era el mes de maig, clar, ja no són tan normals. No? Diu, fins me'n vaig anar al cap de Sant Sebastià, per tenir-la més furient. Ja diu, no ens podíem aguantar drets i ens queia la gota del nas. Una verdadera delícia. Bé, a veure, s'ha de ser empordanès, suposo. Ja ho diu al final, que a l'última línia diu que el comte d'Empordanès a dintre... Diu, encara queda que el comte d'Empordanès a dintre meu. Un altre comentari, per exemple, escrit des de la Masia Mariona, el 13 de juliol de 1932, provat Fontserí, escrit després d'una nit de tempesta muntanyenca. Diu, enmig d'un jugament de boires i ruixats que ens té clavats a la finestra com uns infants. Realment li agradava la meteorologia en aquests comentaris. És claríssim. Per cert, no... Ho dic, tots els documents aquests que no porten una altra citació estan tots a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, al fons del Servei Meteorològic de Catalunya o al fons Fontseré, documentació original que conservem, d'en Rafael Patxot. Bé, també li interessava molt no sols la meteorologia, l'astronomia, totes les ciències físiques. I ell tenia una idea, certa, de que hi havia una preterició, i les ciències físiques no estaven ben tractades a la Catalunya de l'època. Justament a l'any 1912, quan publica la pluviometria catalana, la dedica a l'Institut d'Estudis Catalans, aquí a la primera pàgina, en la dedicatòria, el punt més interessant és el segon paràgraf. Diu, verament, la preterició de les ciències físiques és una incongruència que fa de mal raonar, tractant-se d'un poble com Catalunya, i l'oblidant-se arrenca de tan lluny que deixa relleix duc en els intents de renovació. La Santíssima Diputació de Barcelona respectà aquesta tradició al crear la secció de ciències. Puig, dels 7 llocs que la componen, n'ha destinat 4 a ciències naturals, mentre l'extensa gama de les ciències físiques fou comptada solament per a un lloc. Oi, que tingui orelles que escolti. Falta. Després, diguem, ho atenua una mica, diu, sortosament l'elecció d'aquest únic representat físic s'escaigui notablement encertada. Tant sota el punt de vista de valer personal com dintre del sentimentalisme. Bé, ell li interessava molt desenvolupar les ciències físiques. Després, ja per exemple, l'any 20, estem parlant 20 anys després, també en una carta a Fontseré, diu, tinc indicis que no trigaré pas gaire a tractar de coses culturals a les altes regions de la Mancomunitat i aprofitaré per fer càrrecs respecte de la preterició de les ciències físiques. Una altra vegada. Eren idees que repeteix, veiem, en 10 anys de diferència, estan perfectament repetides. Bé, també tenia, és molt llarga, sempre també va veure el món institucional acadèmic com moltes vegades més...
diguem, més un entrebanc que una millora. A partir de l'últim punt d'aquesta carta, he passat enrere a partir d'aquí. Fa llàstima de veure que tot el mèrit de molts professors consisteix en fer-se aplaudir i admirar per una colla d'ignorants. Bé, ara que hi hem sigut convenientment arrossegats, parlem directament de la meteorologia, de Patxot i la meteorologia. Ja he dit, l'any 1996 va decidir fer un observatori astronòmic, però el va dotar en tot un instrumental meteorològic. A l'època, el millor que hi havia a Catalunya. Aquesta és una fotografia a Sant Feliu, veiem la cúpula astronòmica, però hi ha més coses a veure. Si mirem la fotografia en detall, aquí, aquestes dues, veuen bé? Sí. Tenim aquest i aquest, són dos abrics meteorològics, oi? Per tenir-hi termòmetres, higrògrafs, tot tipus de material que tenia. Crec que al moment era l'únic observatori de Catalunya que tenia instruments registradors, és a dir, no sols tenia un termòmetre, tenia un termògraf que donava registre continu, i no en tenia un, en tenia dos. Estaven tots duplicats. Un altre, aquí, aquesta punta blanca és el cap del pluviògraf. Tenia un pluviògraf, no sols un pluviòmetre, sinó un pluviògraf, un registrador. Era el primer que existia a Catalunya. I després també veiem, molt nets, hi ha dos anemògrafs. Un era un anemògraf Richards, el més baix, el més baixet, aquest era un anemògraf Richards, aquest era un anemògraf Richards, i l'altre, molt més gran, era un anemògraf Bourdon, també un instrument molt bo per l'època, que ell va veure a l'observatori de Perpinyà i va decidir comprar-ne un. L'únic problema que tenia l'observatori, efectivament, és la instal·lació. Un observatori no s'instal·la en un terrat. És millor que estigui més a prop de terra en un lloc, en espai. N'era conscient. S'ha de dir que ell mateix ho diu, que hi ha aquest problema, però no era possible a casa seva instal·lar els instruments d'una altra manera. Bé, des del primer moment va fer observacions. Aquí tenim una fotografia del registrador de l'anemòmetre Bourdon. Bé, hem vist la part exterior, aquesta és el registrador. L'instrument encara existeix, està al monestir de Montserrat. Encara es conserva. Tots els instruments, solament els registradors, després quan va desfer l'observatori l'any 1912, els va cedir al monestir de Montserrat. Conservem fulls de les observacions de Patxot. Es va fer, com era molt normal en ell, que també era bibliòfil, que tenia moltes aficions, doncs va fer formularis expressos. Aquest en concret és en castellà, és estrany, però no ho feia tot en català, devia ser expressament per enviar les dades a altres llocs. N'hi havia diverses còpies, que està signat directament per ell. També una altra novetat de l'Observatori Patxot va ser la primera vegada a Catalunya que es contractava una persona per portar un observatori, que va ser en Comas i Solà, després director de l'Observatori Fabra. I portava la part astronòmica, però també la part meteorològica. Aquest és un full de la xarxa de la granja escola experimental que havia fet en Hermenegil Gorria aquí a Barcelona, i l'Observatori Català ja estava en contacte, i veiem que està signat per Comas Solà. És de l'any 1898, si mal no recordo. Devia haver-hi algun problema en la pressió, perquè està en blanc la part de la pressió, o simplement no li van demanar tota aquesta part. Aquí haurien d'haver-hi les dades de pressió i no hi són. No sé per quin era el problema. Bé, el que és més interessant, ja en aquell moment va començar un registre de núvols. Això també era novetat. Sí que hi havia altres observatoris a Catalunya, el seu potser era el més ben dotat a l'any 1896, però n'hi havia d'altres, però ningú portava un registre de núvols. Ell des del primer dia ho va fer. Hem de dir que l'any que va començar les observacions, l'any 1896, era un any que es va dir Any Internacional dels Núvols, on hi havia una dotzena d'observatoris a tot el món que es van dedicar a fer observacions especials dels núvols. Patxot, que era una persona ben informada, n'estava al corrent i probablement
per això va començar. Era l'únic observatori a la península, però n'hi havia un altre que allí devia tenir relació, que era l'Observatori de Manila, aquell temps colònia espanyola, i el director a aquella època era encara, si mal no recordo, era Faura, però després va ser també Josep Albé, els dos jesuïtes catalans. Bé, ell va començar aquest registre, aquí tenim els fulls, per... Aquest no és gaire complet, aquest és de l'any 1898, més endavant observava tres tipus de núvols, alts, mitjans, baixos. Era molt complet. Bé, de tot això, després també l'any 1908 va publicar tot el resum d'aquestes observacions entre l'any 1896 i 1905, i va juntar pel seu interès dades de pluviometria. Simplement aquesta és una figura, i també era una persona, també no s'ha dit mai, però Patxot va contribuir a la terminologia de la meteorologia catalana, i en algunes coses, no sols de la meteorologia, en algunes coses no va tenir èxit, com és el nom de les estacions, la de Rivera. Tenim la primavera, doncs sí, la de Rivera. És lògica. No va aconseguir, però en les seves publicacions, per cert, no va abandonar mai el terme. Més endavant escrivia Rerevera. Va canviar el de Rivera per Rerevera, però d'aquí no el van... Ja hem comentat que em sembla que era de pedra picada. No sols era catalanista de pedra picada, és que principalment era de pedra picada i també era catalanista. Llavors, és l'efecte. Doncs ell sempre va escriure Rerevera en les seves dades meteorològiques. Bé, en l'estudi dels núvols, ell diu que va justament, estudiava els núvols per veure en quines direccions anaven les tempestes, i després justament per això va començar els estudis aquests de pluja, perquè clar, la pluja està relacionada amb els núvols. I... Per exemple, el llibre aquest de meteorologia catalana és la primera persona a Catalunya que explica, aquesta és la imatge del llibre i el text, diu: a Catalunya les grans plogudes esdevenen quan ens escaiem en el sector anterior esquerre d'una depressió. Què està dibuixant? És la gota freda. Temporal de llevant, principalment, no tant la gota freda. És el temporal de llevant, famós. És el primer que expressa això a Catalunya, que aquesta és la situació. Encara en aquella època no coneixíem la teoria dels fronts, però ell ja té clar, evidentment no hi ha una física darrere, diguem, és simplement un fet observacional, però ell ja el dedueix. I fins i tot en dona detalls, diu que la depressió no ha de ser gaire important, i dibuixa una depressió que no és gaire important, només 758, aquella època, mil·límetres de mercuri, està molt a prop de la pressió normal, però que en aquest cas es produeixen grans pluges. Per veure si realment era un observador meticulós, que ho era, perquè ell també era meticulós en pràcticament qualsevol aspecte, tenim un punt de comparació. A la mateixa època, a València, hi havia una persona, Manuel Iranzo, que a l'any 1910 va fer una xarxa meteorològica també, a partir de l'Associació Agrària de Llevant. Va estudiar, que Manuel Iranzo també era un meteoròleg aficionat, però molt bo, però va morir jove, l'any 1921, sobtadament va morir. I ell va estudiar també diguem, les pluges, i llavors va definir una sèrie de situacions. Era una meteorologia que intentava definir quines eren les situacions en què hi havia diferents, que hi havia pluges, que hi havia secades, i aquí a l'esquerra tenim aquest tipus M1, això és una publicació de Manuel Iranzo, que era temporal de llevant, pluges persistents. I el dibuixa més o menys la situació de Patxot, però ara simplement ara les posem de costat. I el comentari, sí, els dos posen una baixa a la Mediterrània, prop de la costa. Però, a veure, la baixa de Patxot està més o menys al centre, ja davant de València. I la baixa que ens posa Iranzo està al centre, pràcticament a la costa d'Algèria. Quin és el problema? Una està a 300 quilòmetres més baixa que l'altra. Si volem que plogui a Girona, necessitem la baixa aquí. Si volem que plogui a Alacant, València, necessitem la baixa a la costa de una mica més baix. En aquest cas està plovent al nord, aquí al sud pràcticament no plou. No és un mapa de
és més o menys així. L'observació s'afina dintre dels pocs cents de 100 quilòmetres, més o menys. Per l'època eren observadors, a més en les dades que teníem, en el poc número d'estacions, eren observadors molt precisos. Això només per donar una idea de la qualitat. Bé, ja hem comentat l'any 1900, al voltant de 1900, ell va viure a Barcelona, ja s'ha comentat, però l'observatori segueix en funcionament fins l'any 1912, i encarrega ajudants que ho portin, i l'any 1912, precisament, publica un segon volum, la pluviometria catalana, dedicat principalment a l'estudi de les pluges. Del primer estudi que va fer, justament al veure les tempestes, els núvols, es va interessar per la pluja, va veure que la xarxa pluviomètrica, és a dir, va intentar veure com era la pluja, quan plovia més, quan plovia menys, aquest resultat que hem vist de meteorologia dinàmica, el cap i la fi, i el que es va donar compte que no tenia prou dades. Llavors, ell justament va fundar tot d'estacions per Catalunya. Aquí tenim un mapa del de la xarxa. En certa manera va ser el seu primer mecenatge en el camp de la meteorologia. No s'ha dit gaire, és una obra personal, l'estudi és personal seu, però clar, ja va donar els cèntims, va posar en contacte amb la gent, va donar els cèntims pels pluviòmetres, etc. És el seu primer mecenatge a la meteorologia. El resultat, aquí tenim un dels fulls, va fer uns fulls especials, també, com era normal, també uns formularis per enviar als observatoris, aquest en concret és de Mataró, de les escoles Pies, també els tenim quasi tots conservats a l'arxiu de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. El resultat d'aquest estudi, potser que el defineix millor, és Fontseré, d'aquí parlarem ara tot seguit. Diu, la discussió del resultat si era molt acurada i de més presentava tots els caires del fenomen de la precipitació aquosa, des de les sinopsis de quantitats mensuals, estacionals i anuals, fins a l'estudi dels règims particulars de les diferents estacions, els coeficients de probabilitat o freqüència de les condicions dinàmiques de les pluges més importants. Comparant les cartes sinòptiques de quantitats amb les d'en Got, en Got era un meteoròleg francès que a finals del segle XIX va fer uns mapes de pluja d'Europa, hom hi troba progressos ben importants, en particular en la indicació del màxim de pluges del Pallars i de la Ribagorça, que fins aleshores no havia estat precisat i que tanta transcendència ha tingut després com a factor decisiu de la riquesa hidroelèctrica de Catalunya. Efectivament, aquí tenim un mapa a l'esquerra publicat per la xarxa meteorològica, la Red Meteorològica de Catalunya i Balears, de la Granja Escola, i a la dreta el mapa de Patxot, i veiem que hi ha un canvi radical. El mapa aquest publicat a finals del segle XIX, aquí donen pluges mitjanes anuals més petites de 300 litres a l'any. I no és cert, perquè pràcticament no hi havia pluviòmetres. Patxot és capaç de veure que tenim un màxim. La Vall Fosca, etc., on ara hi ha totes les centrals hidroelèctriques. Com també cap aquí, tota aquesta forma d'aquí baix està molt més ben definida. Això és una contribució personal, diguem, del treball de Patxot en meteorologia, del seu treball climatològic. Bé, estant a Barcelona, pràcticament cap a l'any 12 no tenim més notícies del seu treball meteorològic i hem d'anar fins passada la Primera Guerra Mundial, fins l'any 1919-20, per un altre tema, l'anafologia catalana. Aquí ens trobem en un mecenatge de Patxot, se n'ha parlat bastament, en parlarem una mica, i ens trobem en una altra persona, Eduard Fontseré. Patxot, ja ha comentat el pare Masot, va conèixer Fontseré, a través de la Societat Astronòmica de Barcelona van anar fent contacte, quan Patxot va donar els instruments astronòmics a la societat, doncs va haver-hi molt contacte, i després aquest contacte va continuar, i l'any 1919, al morir la seva cunyada, Patxot es troba administrador d'una fortuna, i contacta Fontseré per veure d'arreglar una part de la preteritició de les ciències físiques. És el que ell en diu. Aquí ja ara mostra una figura, que després en parlarem, Josep Pons i Girbau, que hi té molt a veure, també. Simplement recordeu-la. A veure, s'ha dit molt del treball aquest conjunt de Patxot i Fontseré,
I també sempre sembla, és a dir, que Patxot fou un gran mecenes en el tema aquest de l'estudi dels núvols. No tan sols fou mecenes, era un mecenes director. I justament a partir de la correspondència privada que en tenim, aquí veiem aquesta carta, a veure, després dues observacions diurnes, bé, li explica com s'haurien de fer, Patxot a Fontseré explica com haurien de fer les observacions dels núvols, dues observacions diurnes al matí i mitja tarda, fetes trigonomètricament, això és una base i teodolita a cada cap. D'això no en tenim res fet i no podem deixar semblar en falla en la nostra meteorologia. I després diu que no podríeu posar-me aquesta qüestió en prosa, vull dir xifres de cost, aplegant-ho amb els vostres estudis d'hidrologia, que certament no puc menys que lluar. El que deduïm, perquè no tenim les cartes de Fontseré a Patxot, però que Fontseré devia estar molt més interessat en l'hidrologia, però va ser Patxot qui li va proposar estudiar els núvols. És a dir, no va ser Fontseré. La idea, aquí realment, diu, hauríem de fer núvols, hauríem de fer núvols, hauríem de fer núvols, és Patxot. Per tant, és un mecenatge bastant dirigit. Bé, la base aquesta trigonomètrica, quina era la idea? Estudiar les formes dels núvols. Aquella època, com que no teníem helicòpters, no, teníem uns pocs avions, si era caríssim, la idea era fer com les fotografies estereoscòpiques, fem dues fotografies alhora i podem treure tres dimensions. Clar, no podem fer en dues càmeres a 10 centímetres una de l'altra, els núvols estan molt més lluny. Estaven separades les dues càmeres a 400 metres. Aquesta, aquí tenim en Josep Pons, que he mencionat abans, va ser un fotògraf que van contractar per fer aquests estudis. I aquí tenim un teodolit fotogràfic, és una càmera fotogràfica muntada sobre un teodolit, i veiem que porta un telèfon sense mans de l'època, és bastant simpàtic, en la seva bocina, que surt per parlar, i els auriculars. Això és la torre de l'edifici del rellotge, en concret la barana encara és la mateixa, això és l'edifici del rellotge a l'escola industrial, al carrer Urgell, aquí estava una, i l'altra càmera estava al carrer Casanovas. Bé, van començar a fer aquest tipus d'estudi, i fer moltes fotos dels núvols, per estudiar-ne la fenomenologia, les formes. Aquella època era un tema que encara no estava ben conegut. Per cert, tot això, si heu vist la carta, la data, era de l'any 19, era del mes de maig. Tot això és abans de la reunió de París de què hem parlat. Els teodolits es compren abans de la reunió de París. També tenim la informació. Per tant, justament això de la idea de Patxot, ell ja tenia la idea. Que la reunió de París, justament, de l'Associació Meteorològica Internacional es va dir que era molt, molt interessant estudiar els núvols perquè era un tema que havia quedat atreçat i s'havia de propulsar a nivell mundial, és cert. I van coincidir en l'interès de Patxot. Però el seu interès era anterior, atenció. I ja abans, també el Servei Meteorològic realment comença a actuar l'any 21. A l'any 19 ja s'estava movent per fer-ho. Que és, diguem, són resultats ara que he tingut que tornar sobre la documentació quan em va demanar que podries parlar del tema. Dic, pues, i vaig tornar a mirar i són detalls que no havia copsat abans i ara m'he donat compte. Josep Pons era un fotògraf, que era molt bon fotògraf, pràcticament també és un altre personatge per estudiar. Als inicis del cine a Catalunya està Josep Pons també i té moltes fotografies, no sols de núvols. Bé, el van contractar i feia fotografies, això és de Blanes, és quan veia qualsevol tema que li semblava interessant a nivell meteorològic, doncs fotografiava i es van començar a col·leccionar fotos molt espectaculars, perquè, per exemple, aquesta és una foto zenital, s'entén, oi? Va veure el clar entre els núvols i va posar la càmera a 90 graus i va disparar amunt, directament. En un efecte molt, molt bonic. No sols feien això, també, a part de les fotografies, es prenia nota de tot. Aquesta és la portada, està molt ben conservada, però els conservem els quaderns d'observacions meteorològiques, nefològiques. Cada dues hores s'apuntava a l'estat del cel. És un quadern manuscrit, en aquest cas, però això, diguem, és una representació de tot el cel,
i en llapis, diguem, es dibuixa més o menys l'estructura, el tipus de núvols, en quina direcció, etc etc. Això es feia cada dues hores al Servei Meteorològic de Catalunya. Hi havia molts pocs llocs al món, havien 7 o 8 els llocs del món que portaven aquest tipus de registre. Totes les fotos també es fitxaven, es catalogaven bé. L'any 1923, una reunió de l'Associació Meteorològica Internacional a Utrecht, on s'organitza ja la comissió d'estudi dels núvols. Es va apuntar l'any 1919, que era important, però no s'organitza fins l'any 21-23. Aquesta reunió d'Utrecht, aquí tenim la foto dels participants, Fonseré, està aquí al costat. Bé, tenim els models de l'època, ara agradarien, però no està bastant de moda, hi ha molta gent, moltes noies els agradaria portar models així, però ara no m'interessen els models, que en podíem també parlar. Encara un comentari, això no és fora de la història de Patxot, però aquestes dues persones són molt importants. Hem parlat de Napier Schaub, que va ser aquí a París, el 1919 a París va dir estudiar els núvols és important, és un tema que ens està quedant enrederit, és aquesta persona, i aquest és el general Delcambre, que era el cap del Servei Meteorològic francès. Aquí en tenim una fotografia de més gran. Va ser el president de la Comissió d'Estudi dels Núvols, que es va crear dintre l'Associació Meteorològica Internacional. Que estiguin al centre no és casualitat. Encara l'any 23 l'Associació Meteorològica Internacional era l'associació dels que ens van guanyar la Primera Guerra Mundial. I aquí està en el centre de la foto, a part de deixar a les noies que es posin davant, doncs està el delegat de França i el delegat d'Anglaterra. És claríssim. A la fotografia de París també és igual, ocupen el centre. Bé, però a part d'això, Fonseré, clar, l'any 23, justament va dir a nosaltres, el Servei Meteorològic de Catalunya, ens interessa, i va presentar els resultats, portava fotografies, i clar, Delcambre, quan ho va veure, va dir, això que feu és molt interessant, és tan interessant com el que estem fent a París. I va venir personalment a Barcelona, no tinc, va ser l'any 24, vull dir, jo no tinc la data exacta, però sabem que va venir a Barcelona quan va veure el material que li portava Fonseré i clar, va quedar bastant impressionat del que s'estava fent. Tant que l'any 25, ja en el material acumulat, i com es va decidir publicar un atles petit de núvols, un atles elemental, que es va publicar la Fundació Concepció Rebell, va pagar l'edició i Delcambre va demanar que es fes la traducció francesa i la va prorrogar. I tenim, per cert, jo que treballo a Lisboa, que va haver-hi distribució, aquestes fotografies no es veu gaire, però això és el segell, ai, perdó, això és el segell de l'Observatori de Coïmbra. Com li vaig fer la foto en concret, senyal que es va distribuir pel món. En aquella època pràcticament no hi havia material pels observadors, per poder estudiar. Això és un cumulonimbus, això no és exactament. Llavors es va decidir, per això, fer de seguida un petit atles i distribuir-lo. I França va demanar que hi hagués edició francesa. Aquesta ja és la primera contribució internacional. No era sols núvols a Catalunya, diguem això, ja traspassava les fronteres. Bé, els estudis van continuar i aquesta comissió es va anar reunint. I Fonseré va proposar, ja quan estava cap al final dels seus treballs, la idea de publicar un atles general de núvols per distribuir per tot el món. Fonseré, suposo que, no sé si va ser idea personal de Fonseré o va haver-hi Patxot per darrere, però va dir, per què no fem una reunió en una exposició de fotografies. Així es pot reunir a la comissió i triem, fem la tria final, ja quan hi havia els treballs molt avançats. Bé, això es va fer a Barcelona l'any 1929, coincidint amb l'exposició internacional, i tenim dues fotografies. Aquí, per cert, he fet una cosa malament perquè la fotografia de la dreta havia de sortir després, i no, es veu que no, al final no he muntat això que m'ho he mirat 3 o 4 vegades, però han sortit les dues alhora. Bé, això són dues fotografies que es conserven de l'exposició. Es va fer també als locals de l'Escola Industrial. Per cert, la de darrere es veu molt malmesa perquè bé, va rebre l'humitat en algun moment. Aquestes són les fotografies que l'any 1984 es van relocalitzar als arxius de l'Institut Nacional de Meteorologia i es van transferir i ara estan dipositades a l'Institut Cartogràfic de Catalunya, Geocartogràfic i Geològic en l'actualitat.
Bé, era una exposició, el muntatge és molt simple, ara segurament ho faríem amb bastants més llums de colors, però això va permetre tenir totes les fotografies de tots els delegats juntes i poder discutir diguem, quina era la col·lecció definitiva que es publicava. Els delegats van visitar l'Observatori Fabra, que és una fotografia molt, molt famosa, que no en tenim l'original, només tenim la publicació del llibre d'Iglésies, de la relació de fets de Fontserè, i l'original no l'hem trobat. Aquí tenim a Fontserè. Patxot no hi era, només va estar el primer dia, perquè es va trobar després malalt i va haver de fer llit. Tampoc hi s'ha pogut localitzar, no dic que no hi sigui, a Del Cambre, que era el president de la comissió. Possiblement estava en Patxot, perquè tot això hi ha documentació que, bé, com que Patxot el segon dia estava malalt, Del Cambre va aprofitar una tarda, que devia ser la tarda que devien pujar a l'Observatori Fabra, per anar a parlar amb ell. En aquell moment la comissió es trobava que tenia la feina feta per publicar un atlas d'utilitat per tot el món, era per distribució mundial, i no hi havia diners per pagar-ho. Als Estats, era l'any 29, el mes de juny, encara no havia esclatat la crisi de l'any 29, va ser la tardor, però ja començaven els problemes del rearmament de les nacions després de la Primera Guerra Mundial. I bé, una cosa ara també ho coneixem, això de la crisi, oi? No, és que no hi ha diners, no es pot pagar. Molt bé, i aquí Patxot va fer el pas endavant. Va dir, si no hi ha diners, jo puc pagar això. I va donar en concret 150.000 francs, que era el que més o menys es pensava que havia de costar l'edició. L'edició, doncs, com sempre en aquella època, l'Organització Meteorològica publicava en francès, anglès i alemany, i l'única condició que va posar Patxot és que hi hauria una quarta edició oficial en català, que també pagava ell, evidentment. I clar, la conclusió lògica és que, a veure, si veiem els escrits de Fontserè i Patxot, sempre diuen que Del Cambre era una persona amabilíssima, representant de la cultura francesa, i donat el cas m'imagino que com en Fontserè, encara que sembla segons ells que era una persona capaç de parlar en vers, doncs també li devia tocar parlar la prosa, com aquella de Fontserè, de com ho explicaria en prosa això, així com qualsevol burguès gentilhome també li va tocar, però bé, li devia explicar bé perquè Patxot li van arribar a un acord. Bé, l'Associació Meteorològica Internacional ja es comença a fer tard, oi? Vaig per acabar, l'Associació Meteorològica Internacional, doncs, evidentment, va estar contentíssima. Va haver-hi problemes, evidentment, el Servei Meteorològic espanyol a l'enterar-se que el Servei de Catalunya, diguem, s'hi passava davant, en poques paraules, no? Evidentment, no va agradar gens, és una cosa que li van recordar sempre, amb molt poques paraules, a Patxot. Però bé, deixem el tema aquest, també moltes vegades explicat. L'Atlas, això són imatges de les pàgines, tal com sortia. Primer es va fer un atlas a l'any 32 molt ràpid, que per publicar-lo, per tenir de seguida un atlas reduït, i després es va publicar dos anys més tard ja l'atlas definitiu. Aquí tenim una altra imatge, diguem el núvol a l'esquerra, un esquema a la dreta, són fotos preses a Barcelona. De 164 imatges, 26 eren del Servei Meteorològic de Catalunya, de la nefrologia catalana. Era un èxit, per dir-ho així. Era pràcticament un cinquè, una cinquena part, quasi. Una altra foto de Barcelona, també era la primera vegada que es publicava dues tintes. El blau no és que fossin fotos en color, es tintava de blau la foto per fer-ho, però era la primera vegada que es publicaven fotos així, en un atlas de núvols. Moltes eren en blanc i negre, i aquesta és molt famosa, l'evolució d'un cumulonimbus. L'especialitat a Catalunya eren els cumulonimbus, temporals de llevant, tronades. Llavors aquí tenim la pàgina aquesta, que aquesta encara a l'any 56, quan ja no existia Servei Meteorològic de Catalunya, es va publicar una altra vegada un atlas de núvols i aquesta foto encara hi era. Bé, aguaitant enrere, i també la relació de fets de Iglésies, sembla, deixen entendre que Fontserè va fer la traducció al català, que l'Atlas ja tenia un text. Jo encara sembla el doctor Fontserè, a l'oficina de l'Obra del Cançó Popular de Catalunya, entorn d'un llarg tauló ple dels gravats de l'Atlas i amunt i avall, des d'amples simplesos, tots dos cercaven resoldre el problema.
era adaptat al català. Bé, sembla que principalment era Fontserè. Doncs bé, també ara que m'he tornat a mirar de prop la documentació, la conclusió és no va ser Fontserè, sí, però la primera traducció va ser de Patxot. Qui es va fer càrrec de la traducció va ser Patxot. I tenim aquesta carta de l'any 32, diu, escriu aquesta carta com un intermedi a la meva feina de traductor de l'Atlas, la que per fi he començada. I tenim cartes de cada any. A veure, aprofitava els estius, que anava a passar a la Masia Mariona, a l'època per traduir l'Atlas. També per això es va retrasar. No va sortir l'edició catalana fins l'any 35, perquè només hi treballava els estius. Però el treball de base és de Patxot. És natural, ja sabem que s'havia dedicat a la traducció, era una feina que coneixia bé. I també, justament, d'aquí també hem de pensar que hi ha una contribució molt important d'ell a la terminologia dels núvols en català. I per què feia tot això Patxot dels núvols? Perquè li agradaven els núvols? No exactament. Hem parlat de la física, de la preterició de la física, i ell veia la meteorologia com un problema dinàmic. I potser la definició millor és aquesta, que no és de Patxot, és de Fontserè, però el text de l'Atlas Elemental diu: els núvols defineixen per llur aspecte i per la manera d'agrupar-se l'estat de l'aire on es sostenen. Per l'ordre en què llurs diferents classes van succeint-se, reveren de vegades tota la complexitat dels grans esdeveniments meteorològics, surant com bornolls de guia a les capes atmosfèriques a què pertanyen. Permeten escandallar d'un sol esguard els vents superiors i et duc descobrir moviments complicats i condicions físiques de què altrament no tindríem noció, a no ser que se'n fes una exploració gairebé permanent en aeròstats o amb altres enginys semblants. És dir, per Patxot els núvols eren un indicador de la dinàmica atmosfèrica. És cert, en aquella època es treballava així. Wilhelm Wiermes, que va ser qui va pràcticament estructurar la teoria de fronts, també treballava així. Després de fer molts models teòrics es va donar compte que en aquella època no tenia maquinària, no tenia computadors per fer els càlculs, i va tenir que passar a l'aspecte qualitatiu i treballar en els núvols. És cert. Doncs Patxot també estava a la mateixa línia. Per cert, un altre, ja que estem aquí, mai hem avaluat, per dir-ho així, o hem estudiat a Fontserè com a escriptor. Fontserè era un bon escriptor, perquè en un text científic posar que els núvols seran com bornolls de guia a les capes atmosfèriques, i a més queda bé, i no és l'únic Fontserè. És a dir, justament això demostra que aquest text és de Fontserè, segur que no és, ho garanteixo, que llegir molts textos de Fontserè, això no ho escriu Patxot, això ho escriu Fontserè. Però bé, és interessant. És un bon escriptor, molt bon escriptor. Diguem, l'any 30, l'any 29, l'any 30, va ser el gran èxit de la meteorologia catalana. Clar, és la projecció internacional. Es reconeix el Servei Meteorològic de Catalunya com un servei que fa un treball de núvols. L'estudi dels núvols és un dels centres més importants del món. Ui, se n'ha anat enrere, això. Es pot arreglar? No, sí, no hi ha ningú. Op. Que si faig així, no. Bé, bueno, és igual. No, està desconnectat. Aquest en sembla, eh? A veure. Ho estan posant, Ja, molt bé. Ja, pràcticament sí, ja estàvem al final, i a més val, si no em fareu fora. Bé, el comentari és que després de l'any 30, clar, sempre l'Atlas de núvols se n'ha parlat molt. Sí, ja estem aquí, molt bé. Moltíssimes gràcies. Doncs se n'ha parlat molt. Què més es va fer? Es va fer alguna cosa més? Sí, hi havia molts projectes. Patxot proposa a Fontserè, ara que tenim un Atlas general, podíem fer atles de diferents tipus de núvols. Atlas per cumulonimbus, atlas per estratus, això està proposat. El problema és això, després va venir la Guerra Civil i tot això es va perdre. Tenia un altre projecte que també no el vam arribar a veure mai, que era una fisiografia de Catalunya. I una fisiografia
de terra, mar i cel. I els núvols també hi formaven part. I també, diu, ara ja podíem començar a pensar en això. De tota manera, justament els estudis de núvols, l'any 31 es va declarar any polar internacional, el Servei Meteorològic de Catalunya col·laborava i es va instal·lar l'Observatori del Turó de l'Home. Va ser molt ràpid, no podem explicar-ho tot. Aquesta caseta, primera caseta es va construir a Barcelona, aquí en tenim una imatge de la caseta a Barcelona, després es va desmuntar i es va portar a dalt del Turó de l'Home. Aquí en tenim una visita, per aquí està Fonseré, em sembla, aquí tenim a Fonseré, i aquí en tenim una altra imatge on veiem a Patxot. Patxot oficialment no va col·laborar en el Servei Meteorològic de Catalunya per l'any, és a dir, no surt el seu nom a cap lloc, però segur que hi era. La col·laboració Fonseré-Patxot va ser un tàndem, que hi havia, diguem, una col·laboració oficial, però després hi havia un treball, un intercanvi continu. Per cert, una altra persona important, Ventura Gasol, parlant amb Fonseré, aquí davant. Els altres no sé qui són. Bé, a l'Observatori del Turó de l'Home també, això són quadres d'observació, per cert, del dia de Nadal, i veiem que també es feien observacions de núvols. Pont, Josep Pont s'hi pujava també dos o tres cops a l'any a fer fotos. Aquí tenim també les diferents direccions, els cels, els diferents tipus de núvols. Tant és així que la Fundació Concepció Rebell, el Nadal de l'any 1933, va enviar aquesta felicitació de Nadal. És l'heliògraf Campbell, per mesurar la radiació solar que havia quedat dintre una boira gebradora, al Turó de l'Home, i després de passar-hi la boira va quedar així. La felicitació de Nadal, però tot, la Fundació Concepció Rebell, els diferents, no sols la meteorologia, va enviar com a felicitació de Nadal a totes les entitats aquesta. També demostra la col·laboració, ja en aquell moment Servei Meteorològic eren pràcticament, el material circulava en una direcció i en l'altra, no hi havia, no això és meu, això és teu, no, ja pràcticament circulava. Bé, per acabar, Patxot no sols era mecenes, era un col·laborador del tema aquest, però també a partir de l'any 1921, l'Institut Patxot comença a donar uns premis anuals de recerca i n'hi va haver-hi molts dedicats a l'atmosfera. Demostra l'interès de Patxot per propulsar línies. El primer any va ser el que va haver un tema atmosfèric, va ser l'any 25, tema física atmosfèrica aplicada a Catalunya. L'any 26, meteorologia a la Mediterrània Occidental i més especialment de la costa catalana. L'any 27, l'any 27 és molt curiós, però també interessa, perquè m'imagino que el tema devia sortir de Fonseré. Estabilitat de les actuals construccions catalanes considerada sota el punt de vista sísmic. Són temes molt interessants. En aquella època ningú havia parlat d'això. El Japó, als anys 30, els americans comencen a mirar-s'ho, és més tard. Eren temes de punta els que proposava. El problema, a més, això, hi havia algun candidat, ells estaven orientant. No, probablement proposava el tema perquè algú s'animés, en el sentit van quedar deserts. Aquests dos premis van quedar deserts. I després, l'any 28 i l'any 30, una altra vegada, meteorologia mediterrània, però atenció, preferència a l'aspecte dinàmic del problema. L'interès aquell constant de Patxot per la meteorologia dinàmica. També van quedar deserts. És curiós, per exemple, devien tenir algun candidat, veien alguna persona que podia. Eren temes oberts, realment. I en algun cas, sabem que es va arribar a presentar alguna memòria, algun treball, i es va rebutjar per falta de qualitat. Realment, el tribunal, sí, no era allò, bé, com que només se n'ha presentat una, no, o és un treball bo, o es rebutja, sí, i es tornava a proposar. Molt bé, hem parlat una mica, podia parlar, clar, tota la vida de Patxot, fins que es va haver d'exiliar. Ell va tenir aquest interès per la meteorologia i va treballar. Després, evidentment, el devia seguir tenint, però ja no va poder treballar més. Per acabar, podem dir la frase aquesta de Gaziel, que, clar, a veure,
és amic, Gaziel era, també era de Sant Feliu i era amic de Patxot i li fa una mica de publicitat, no? Però diu, quan es contempla la tenaça i silenciosa obra protectora del senyor Patxot, es comprèn el veritable valor dels daners i la seva enorme potència espiritual. Potser sí, que Patxot ens ensenyava com utilitzar els diners en efectivitat cultural. Fins aquí hem arribat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Abans de donar la paraula al senyor secretari de Medi Ambient i Sostenibilitat, Josep Enric Llebot, perquè clogui l'acte, el llibre a què he fet referència anteriorment és aquest d'aquí, que vostès podran veure, el tindran a la sortida, on hi ha recollides les tres conferències ampliades amb força il·lustració que han explicat aquí tant el pare Massot com ara mateix el Josep Batlló i el Manuel Castellet, amb una emotiva carta dels nets Núria i Rafael Carreras Patxot, en ocasió, una carta que van enviar en ocasió de l'homenatge que es va fer a la Diputació de Barcelona el 28 de gener del 2014 i amb una presentació del president de l'Institut. Els recomano que, com que hi ha moltes coses que ens han dit i no m'estenc més i podríem parlar molt més, doncs aquí, encara que segurament es podria ampliar bastant el llibre aquest, doncs hi ha molta informació de la que n'hem tingut un tast fins ara. Donant les gràcies als que han participat, a vostès per ser aquí, dono la paraula doncs, al senyor Llebot, endavant. Moltes gràcies, president, bona nit. Jo els he de confessar que la primera vegada que vaig saber que existia el senyor Patxot va ser aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, justament perquè vaig topar amb un exemplar de l'Ales Internacional dels Núvols. També era present el senyor Castellet en el moment de la meva topada amb aquest llibre, no? Realment em va impressionar, jo, no? La veritat, no sabia que existia i l'esforç que representa, que ara ens l'ha explicat i ens l'ha contextualitzat molt bé el senyor Batlló, però realment cada vegada que el fullejo encara m'impressiona, perquè ha parlat en uns moments, no sé si se l'ha escapat o ho ha dit així, diu, bueno, que ara no tenien cap mitjà de càlcul, cap manera de veure la meteorologia com la veiem ara, però també abans s'ha parlat del caràcter romàntic del senyor Patxot i jo diria que en aquest sentit, per als que professionalment també ens agrada la meteorologia moltes vegades, jo preferiria elegir, en segons quins moments, aquest caràcter romàntic, aquest caràcter d'observacional del món, de la ciència, de l'aire, respecte a vegades a la fredat que té els números que surten d'un ordinador, que són molt més precisos, molt més descriptius de la dinàmica, sobretot, del que ens tenim vist. No? Bé, jo només, naturalment, no puc parlar ni molt menys de la història, però sí que puc fer, i molt breument, no s'espantin, una reflexió referent a les coses que he sentit i que apareixen algunes en el llibre. No? Podria dir, tenia passat quan vaig tenir l'oportunitat de fullejar el llibre amb la seva versió electrònica, doncs que Rafael Patxot era un home del seu temps. Bé, això ho podríem dir de tots nosaltres, no? Tots som homes del nostre temps, no? Però en quin sentit era un home del seu temps? Era un home del seu temps que va viure el modernisme, va viure la Renaixença, va viure la construcció de Catalunya, la construcció de Catalunya al país amb el temps de la Mancomunitat des d'un punt de vista polític. Ja ens han dit que les institucions polítiques tampoc no li agradaven gaire, però de fet totes les coses que s'han explicat, tant en tema de llengua com en tema de ciència, com en tema de cultura popular, com en tots els aspectes que va tocar, els va tocar allò sent tossut, els va tocar amb insistència, els va tocar també amb facilitat, diguem, els diners a vegades sempre arreglen algunes coses i per tant va poder fer aquest
aquests estudis i va poder fer aquestes materialitzacions, però en el fons estava, en aquell moment s'estava construint Catalunya, s'estava construint un país de la mateixa manera que deixem fer una mica l'anàleg, doncs potser 100 anys més tard, amb un altre context, amb una altra forma, però també estem definint d'alguna altra manera l'arquitectura, en aquest cas potser més política, de Catalunya en aquest moment. Per tant, Rafael Patxot jo crec que era un home del seu temps, era polifacètic, amb múltiples interessos, però també crec que tenia, i també s'ha dit, una personalitat aferrada molt a la terra, a la seva terra, empordanès, s'ha esmentat abans les seves mencions a la tramuntana. Per tant, una característica també molt dels que vivim en aquest país, que la terra també ens representa molt, i a la vegada ell pertanyia a una família, diríem, industrial, però no industrial urbà, sinó, diríem, industrial del país, en el qual el seu negoci, el negoci que inicialment era de la seva família, que era d'industrial surers, la seva matèria primera era la que tenia a la naturalesa, la que tenia al voltant del seu entorn de Sant Feliu. Per tant, una característica important que, com he dit abans, també s'arrela molt amb el concepte que hi havia en el seu moment del paper de la ruralitat respecte a la ciutat. Ja em pensava que quan el senyor Batlló citava una cita d'en Garcia, em trepitjaria la que tenia, afortunadament no ho ha fet, per tant, jo ara els hi faré una altra, perquè Garcia, amb el seu gust refinat per definir una sèrie de personatges, no només Patxot, però Joaquim Ruyra, Víctor Català, Josep Pla, els definia d'una manera que a mi personalment, com a mínim, m'ha agradat molt i ho comparteixo amb vostès. Deia, són personatges fills directes del camp o de la Marina, depenent cada un d'ells el seu d'on havien nascut i on vivien, diu, però refinats per la civilització. Refinats per la civilització. Són plantes de cultura, més que plantes silvestres. Per tant, ho deixem molt bé. Flors essencialment burgeses i no pas pageses. És a dir, crec que és una definició, com a mínim a mi m'agrada molt, del context en el qual aquestes persones havien viscut i aquestes persones s'havien desenvolupat. Però l'altra cosa que també ha comentat bastament el senyor Batlló i que crec que és rellevant també amb la personalitat de Patxot, per suposat, en la personalitat de l'època també de Fontserè i de molta gent de l'època i que és també immersa a la nostra personalitat com a país, és el nostre caràcter internacional, el nostre caràcter de que ens estimem molt al país, però sempre mirem en fora, potser per la nostra ubicació geogràfica, que sempre hem estat terra de pas, terra de connexió amb les civilitzacions, no? I per tant, Patxot, aquest caràcter d'internacionalització també va ser com membre fundador de la Societat Astronòmica Francesa, fellow de la Royal Astronomic Society, fellow de la Royal Meteorological Society de Londres, de la Comissió de l'Estudi dels Núvols i del Comitè Internacional Meteorològic, que ja s'ha comentat. No? I amb això compartien amb Fontserè doncs aquesta visió, també Fontserè, vostès ho saben millor que jo, no? Però Fontserè també representava i tenia un gran prestigi internacional per la seva feina com a meteoròleg i després també com a representant del Servei Meteorològic de Catalunya. També és molt, molt abocador que hagi sortit l'Observatori del Turó de l'Home, l'Observatori del Turó de l'Home, que és molt, molt paradigmàtic pels meteoròlegs, doncs actualment ara està en un procés de com a observatori meteorològic, en aquest moment no té sentit i s'està intentant reformular la visió de l'Observatori del Turó de l'Home, però conservant des del punt de vista allò que representa des del punt de vista de la meteorologia a Catalunya. Que, per cert, l'Observatori del Turó de l'Home era un observatori del Servei Meteorològic de Catalunya que després va passar a l'Estat, després que l'Estat l'any 1939 va eliminar el Servei Meteorològic de Catalunya. I els problemes que ens trobem ara és que per poder actuar allà hem d'esperar la transferència de la titularitat de l'Observatori del Turó de l'Home per poder-ho fer. Acabo citant una cosa d'aquest paral·lelisme entre els temps, no? aquesta
coses que es van repetint, i els llegiré una cosa, també em semblava que ho anava a dir el senyor Batlló, però afortunadament no ho ha dit, i per tant he tingut la sort que els hi puc dir, perquè també aquest no és del senyor Patxot, però és que li van enviar amb el senyor Fonseré, com a resultat d'aquest gran interès que tenien en internacionalitzar, en anar cap enfora representant el país. No? Llavors, l'any 1935, va rebre, per tant, en temps de la República, el senyor Fonseré va rebre un telegrama que ara els llegiré molt ràpid, que diu que els hi recordarà, potser els evocarà alguna cosa o els hi sonarà d'alguna manera. Diu: no figurando el Servicio Meteorológico Español entre los traspasados por el Estado a la Generalidad en virtud del Estatuto, no cabe pueda usted ostentar la representación como director del Servicio Meteorológico de Cataluña en la Organización Internacional Meteorológica, que tendrá lugar en 1935 en conferencia de directores de servicios de cada Estado. En consecuencia, por orden del excelentísimo señor presidente del Consejo de Ministros, en telegrama de ayer dispone que cese toda actividad meteorológica relativa a la región catalana por ser esta una función relativa al Servicio Meteorológico Español. 1935, no és de la setmana passada, això, és de 1935. Però fa una setmana es va passar una cosa semblant amb un llenguatge una mica més adaptat a les condicions, al lèxic actual, i va passar una cosa relativament central que no ve ara el cas. Finalment, lamentar sí que aquesta trajectòria del senyor Patxot, que ens està tan ben descrita, va acabar, des del meu punt de vista, diríem, jo crec, malament, perquè va morir a l'exili, jo ho diria institucionalment malament, no? Perquè va morir a l'exili, i jo crec que ell també d'alguna manera tenia un cert desencís, perquè com que deia que era de pedra picada, doncs no es donaven les condicions per tornar al seu país en les condicions que ell hauria volgut pel seu país, no? I em sembla que d'alguna manera doncs això ho va expressar, que tenia un cert desencís per ell, per no poder tornar, i desencís per com estava el país en el seu moment, que no tenia les condicions que amb ell li semblaven aptes per tornar-hi. No? I per tant, he de dir que he d'agrair al senyor Castellet, a totes les persones que han intervingut, que han construït aquesta biografia, perquè a vegades, des de la perspectiva de la visió dels documents que es fan, i semblen que siguin coses doncs molt interessants, però que ens recuperen una part del passat, però amb aquestes meves paraules em sembla que els hi ha, com a mínim, animat una mica a mirar aquest llibre també en clau actual, perquè n'hi ha molta. Moltes gràcies.